Lluitem per transformar joves i sindicalistes. Volem decidir en quin món viure. Volem treballar per viure. No pas viure només per treballar. Conquerir la llibertat demà demana lluitar ara. Perquè la nostra força és la unitat, per poder compaginar estudis i feina. I la precarietat del lloc de treball, perquè cal donar la cara. La lluita obrera no ha acabat. Lluita! Més que mai! Lluita! Més que mai! Lluita! Més que mai! Lluita! Perquè tots els treballadors junts tenim més força, no posis mai en dubte. Per deixar de ser les víctimes del mercat laboral i ser-ne protagonistes, que ja toca. I per treballar per un habitatge digne, perquè és un dret universal. Lluita! Més que mai! Lluita! Més que mai! Lluita!